Bé, eh, primer que tot, moltes gràcies per convidar-me. Per mi és un plaer i un honor estar aquí amb vosaltres i especialment parlant d'aquest tema. És un tema que em toqui, ens toca a tots, especialment a mi des d'un punt de vista professional, però ens toca en el present i és un tema que ens tocarà en el futur, eh, perquè eh, jo, com tothom d'aquí, em penso morir un dia o altre i tot el que he fet de bo i de dolent a la vida, sigui en l'espai físic o en l'espai digital, eh, vull deixar-ho en algú o no, vull decidir què en faig. M'ha doncs quedat aquest agraïment. Eh, jo em quedo amb, amb les paraules de, del conseller quan, quan deia que la llei ha d'acompanyar la realitat. Eh, de, eh, moltes vegades la llei va per darrere la realitat i sobretot en l'espai tecnològic. La tecnologia va molt més ràpid, eh, molt més ràpid que el que nosaltres podem assumir i jo afegiria que la llei l'ha de facilitar, ha de facilitar la realitat, l'ha de fer fàcil, ens ho ha de fer fàcil i en això els que sou de lleis aquí teniu molt en comú amb els tecnòlegs. La tecnologia també ens ha de facilitar la, la realitat, la vida. No sempre és així. I després doncs volia destacar el paper pioner d'aquesta llei. Eh, el paper pioner que veurem un parell d'exemples més, i en, en, en aquest en seran tres, com eh, aquest país en l'entorn digital ha estat pioner, en l'entorn tecnològic i digital. Sense més eh, preàmbuls, eh, us, us faig la meva presentació. La meva presentació la tinc escrita, us la passaran segurament, eh, us la facilitaré a l'organització, la podreu trobar escrita. Eh, no he preparat cap, eh, cap presentació, cap PowerPoint, normalment ho faig, però aquesta vegada he pensat que eh, seria millor fer-ho d'una altra manera. Bé, n'he preparat un, només un, una foto, eh, que és la següent. Us ensenyo aquesta foto, de moment la veureu aquí, la veureu una mica de lluny. Eh, aquesta senyora, aquesta senyora és l'àvia de la meva àvia, la, la meva rebesàvia, es deia Anna Guarro Guim. I ella i els seus dotze germans eh, eren fills d'una casa de Comabella, a la Segarra, a Lleida, eh? néixer, eh, no, no, tinc de, no tinc dades certes, que al voltant del 1830, i aquesta foto, aquesta foto que veiem és de finals del segle XIX. Qualsevol foto que sigui d'aquesta època té un cert valor històric, eh, tecnològic, es feien plaques de vidre, eh, era una cosa costosa, una cosa excepcional a la vida d'una persona. Eh, penseu, i parlant de moments pioners d'aquest país, en la primera foto que es va fer a Barcelona, primera foto de la península, eh, de l'estat es va fer a l'any 1839, no massa lluny d'aquí, al Pla de Palau, no es conserva, es va repetir, no es conserva un daguerreotip. Eh? Clar, és del 1839, de finals del 1839. Daguerreotip, de el nom ve del Lluís de Lluís Daguer, eh? el Lluís Daguer que va patentar aquesta tècnica de fotografia, va fer la presentació a l'Acadèmia de Ciències de París del seu procediment a principis del 39. Eh? O sigui, del 39 allà hi havia un català que va veure que allò tenia futur o almenys interès tecnològic, eh, allò, la fotografia encara estava amb en un, un interès tecnològic en aquella època i va decidir que s'havia de comprar aquella càmera del senyor de guerra, la va portar aquí i la primera foto de, de l'estat es va fer a Barcelona l'any 1839 doncs no entendreu que aquesta foto tingui un cert valor documental les que tingueu per casa, podeu trobar també les tindran d'aquesta època però a banda d'aquest valor documental, que, que és un valor purament eh, tecnològic, arqueològic, històric, si voleu, té un valor sentimental pels seus centenars de descendents, aquesta senyora deu tindre centenars de rebes nets, eh? Eh, entre ells mi conto jo, entre els que sabem de la seva existència. Eh? Pensem una mica al, al viatge que ha fet aquesta foto. Eh? Aquesta foto eh, ha, estat, ha arribat aquí, aquesta sala, la veieu vosaltres, eh, ara s'està digitalitzant en aquest moment, Uh, han passat 120 anys, he fet un viatge de calaix en calaix, de casa que hem buidat a casa que hem buidat, d'hereu a hereu, de dot amb dot, eh? fins a arribar a, a, a la casa, en aquest cas, de ma cosina, que me l'ha passat. Eh? passat, en aquest cas, sí, per acabar aquest viatge, eh? me l'ha passat digitalitzada, eh? me l'ha passat digitalitzada, amb la qual aquesta foto ha fet pràcticament eh, 110-115 anys. Eh? Es veu bé? Ha fet 110-115 anys eh, viatjant de calaix en calaix físicament i uns 5-7 anys viatjant digitalment. Eh, és, és curiosa la, la història, segurament els que en sabeu podeu interpretar moltes coses de la foto d'aquesta senyora. Eh, em pensava que era l'única foto de la meva revés però no, n'he trobat una fins i tot d'una mica més jove, també de la mateixa època eh, anterior. Però eh, estic segur que aquesta foto, i la que es va fer abans, devia ser per ella una experiència vital. En aquell temps, anar cal retratista era un esdeveniment excepcional en la vida de les persones. O sigui, fes una foto a la vida, eh? Eh? seure immòbil 10-15 minuts eh? davant d'un aparell estrany que et mirava, havia de ser una experiència entre atemoridora i màgica. Eh, Fixeu-vos que d'aquesta època, de, dels 1800, no hi ha fotos de gent somrient. Eh? Si doncs ha moltes de la Guerra Civil eh, nord-americana, americana, eh, americana eh, no hi, ha, no hi ha gent somrient, per què? Perquè les exposicions eren tan llargues, havies d'estar com 10 minuts, eh? 15 minuts allà, és clar, pots començar somrient, però al final acabes amb, eh? amb una cara eh, de, de cansament. En tot cas, per a aquesta senyora es devia, es devia fer bo allò de que, de que deia Arthur C. Clarke, no? de que una tecnologia prou avançada no és distingible de la màgia. Eh? Això era màgic. Eh? Jo he provat de buscar una experiència similar per nosaltres, eh? la, la, la societat hiperconnectada d'ara, hipertecnològica, si voleu, eh? d'aquesta banda de, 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 la Mediterrània, una experiència similar que ens pugui produir una mateixa sensació que l'hagués produït de la meva rebesàvia. Jo no l'he trobat almenys no he trobat que sigui legal eh? però, eh, però vull dir ni una experiència de realitat virtual immersiva a 360 graus no crec que sigui comparable per nosaltres el que pugui, pugui, haver estat a la gent d'aquesta època uh, eh, fer-se una foto si algú d'aquell temps li hagués dit que un dia qualsevol persona seria capaç de fer fotos sense tenir cap coneixement ni cap preparació prèvia només pitjant un botó us haurien tractat de bojos, de la mateixa manera que ara tractaríeu de bojos algú com jo, que us digués que els vostres fills, els vostres nets programaran ordinadors quàntics sense tindre cap coneixement de quàntica. Eh? Són estrany, eh? Doncs imagineu-vos el que li haurien dit a, a, a que, que aquesta senyora, li haurien dit no, miri, un dia els seus besnets nets eh, faran fotos com a bojos. Eh? Diuen, no, home, no, això no pot ser, això fa un senyor que és meitat alquimista, meitat científic, meitat enginyer, eh? Eh? està clar. Però a banda del valor objectiu que pugui tindre aquesta foto i el valor Uh, sentimental per mi hi uh, ha un, hi porta enganxada, porta associada tota una informació que en podem dir metainformació si voleu, que no tothom la veu no tothom és accessible aquesta informació, qui la va trobar en quin estat la va trobar, en quin calaix en quin àlbum eh, uh, en quin paper en, en van fer una còpia a mi, en quin paper estava feta la còpia original en quin estat de conservació tot això, quan digitalitzem informació tot això es perd això li passa també als discos, li passa també als diaris, li passa també als llibres. Sovint oblidem que no tota la informació està en el contingut, sinó que també hi ha informació en el suport. Clar, entre aquesta foto i les deu de mitjana que estem fent aquí, que n'hem fet unes quantes i en fareu, fareu al llarg del dia d'avui, en fet abans d'arribar aquí, entre, entre aquesta foto, l'única que es va fer la meva rebesàvia, o les dues, una de les dues que es va fer la meva rebesàvia, i les deu de mitjana que fem cada dia amb el mòbil, han passat 120 anys i entremig dues revolucions industrials. L'elèctrica de finals del segle XX, 19 i principis del XX, i l'electrònica dels anys 60 del segle XX. Dues revolucions que han accelerat especialment el canvi. I dic accelerat, el canvi no és lineal, sinó que és accelerat. Aquí em concentro en aquesta tercera revolució industrial, que va ser la irrupció dels ordinadors, eh? que va començar aproximadament als anys 60, eh? després de la, de la miniaturització i la invenció dels transistors, però amb els grans ordinadors que van fer possible que eh, veiéssim el món d'una altra manera, concretament des de la Lluna. Eh? Vam anar a la Lluna i veure, hòstia, ens vam veure nosaltres, ens va canviar una mica la nostra percepció del món amb el 70 i la informàtica personal, aquests ordinadors que tenim ara aquí davant, i la irrupció dels processadors de textos, va canviar la manera d'explicar el món. No és el mateix, la, no és igual la novel·la abans del copiar i enganxar que la que ve després del copiar i enganxar. Eh? No, no, s'escriu no igual amb un oliveti que amb un ordinador que saps que els errors no es paguen. D'acord? I als 90, eh, aquesta com, a part, com a tercera pota d'aquesta revolució industrial, eh, tercera, va convertir, internet va convertir el món en un poble gran. Eh? Ara publiquem una foto a Instagram, tothom la veu, un tuit de, del Trump té efectes a tot el món. Aquest escenari eh, ha portat una convergència de mitjans, per una banda els mitjans de comunicació, per l'altra banda l'electrònica de consum, mòbils, teles, eh, amb, amb reproductors de música, i per altra banda eh, les eh, xarxes, mitjans, electrònica i xarxes, i tot això s'ha fusionat i el que ha passat que és? Doncs que els canals de televisió s'han convertit en aplicacions, els programes de ràdio s'han convertit en podcasts i el podem sentir a qualsevol hora i nosaltres ens hem convertit en mitjans de comunicació. Eh? S'ha fusionat l'electrònica de consum, teles i, telèfons, s'ha fusionat les xarxes, que són a tot arreu, aquí en tenim, són omnipresents, i s'ha fusionat els eh, mitjans de comunicació. Eh? Tot això eh, ens converteix en mitjans de comunicació. Per tant, jo m'atreviria a dir que som el que publiquem. Però publicar no és només penjar fotos a Instagram, fer un tuit, eh, penjar un vídeo de YouTube de les meves vacances o actualitzar el nostre Facebook. Eh, publicar és també mirar vídeos a YouTube. Qui ens mirem, l'elecció que nosaltres fem del vídeo que mirem, també impacta en el contingut que hi ha. Estem publicant les nostres preferències. Quan fem una cerca a Google, eh, els catalanes són, i mireu el que surt a darrere, els eh, suggeriments, això vol dir que algú ha cercat aquells termes. Cercar Google també és publicar continguts. Escollir una pel·lícula a Netflix i no una altra també és publicar mm. continguts. Eh? Eh, comprar Amazon. Eh? Eh, tot el que fem a la xarxa és, eh, en definitiva, crear el nostre jo digital. Eh? I per això som aquí, per veure com gestionem aquest jo digital quan no hi som. Tot el que fem a la xarxa és l'acte de transferir al jo digital els nostres valors, la nostra visió del món. Mm? Eh, a l'espai digital no hi ha temps, tot passa a la velocitat de la llum. Eh, quan nosaltres dormim, el nostre jo digital, aquest jo que hem construït, que li hem anat explicant com veiem el món, eh, el nostre jo digital continua la seva vida. Eh? ens fan retuits, ens deixen comentaris la gent llegeix un article que vaig escriure fa un any i està penjat a la, al bloc o al mitjà on treballi. Nosaltres morim, però el jo digital no. Nosaltres morim, però el jo digital no. Eh? De fet, amb això del dormir és molt divertit, perquè el primer que fem quan ens hem de llit, i us ho reconeixereu tots, amb una mena d'acte reflex, és mirar-nos al mòbil. Eh? Fixeu-vos que dic mirar-nos al mòbil i no dic mirar al mòbil. Eh? El mòbil és aquest mirall digital on tots ens mirem, primera cosa que fem al matí, per veure com de guapo és el nostre jo digital. Ens han fet retuits, m'ha arribat un WhatsApp, m'han fet un like de la meva foto que vaig penjar ahir. O sigui, això és quan guapo és el meu jo digital. Eh? com ens miraríem al mirall, eh? si, m'he afeitat bé per vindre aquí o no. Eh? I a ningú se li escapa que en aquestes alçades de la pel·lícula el que faci el meu jo digital té impacte en el meu jo físic. Eh? Un perfil ben mantingut de LinkedIn et pot proporcionar una millor feina. Un tuit racista i un vol entremig transoceànic et pot arruïnar una vida això ha passat o un perfil d'Instagram pot acabar sent un llibre de viatges, d'arquitectura, de moda, de menjar tots sabem el valor d'un pis posem per cas que deixarem eventualment els nostres hereus tots sabem els valors d'una pel·lícula que hàgim dirigit o d'un llibre que hàgim escrit però no sabem el valor del nostre compte de Twitter el nostre compte d'Instagram i segurament alguns tenen més valor que alguns llibres escrits com ho gestionem tot això? Eh? The Economist publicava a finals de l'any passat el valor mitjà de les publicacions a diferents xarxes dels anomenats influencers, la gent que realment té molts seguidors i que és, i que és o ben notòria a la xarxa o bé notòria fora de la xarxa, actors, futbolistes, cantants, eh, i m'ho vaig haver de llegir unes quantes vegades, eh, perquè, eh, per donar algun valor que ens doni una certa perspectiva. Si ha, algú de vosaltres té 100.000 seguidors o més, en el mercat global nord-americà, això sí, un tuit es paga a 2.000 euros, un tuit promocional publicitari, una foto d'Instagram a 5.000 dòlars, perdó, Facebook 6.000 i escaig dòlars, i YouTube a 12.500 dòlars. Eh? Un vídeo de YouTube promocional per algú que tingui més de 100.000 seguidors. Que es multipliqui per 10 si teniu un milió de seguidors, i per 30 a partir de 7 milions de seguidors. Eh? Un tuit per eh, un, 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 algú com el Piqué o la Shakira o algú d'aquests que tenen milions de seguidors pot arribar a pagar-se a 60.000 dòlars per tant, home, si jo tingués una cosa així el meu fill potser li diria escolta, cuida'm una mica i, i potser et trobaràs, un sobresou eh? eh diferencial, eh, i acabo diferencial el món físic i el digital si mai havia tingut algun sentit ara segur que no Eh? si en l'espai físic m'ha après a traspassar i ja traspassar el nostre llegat, passar la col·lecció de vinils, passar la col·lecció eh, de llibres, és fàcil, però passar la col·lecció de, de passar el compte de Spotify o bé els nostres llibres comprats a Amazon Digitals, no tant. D'acord? I d'aquí la importància d'aquesta trobada i d'aquesta llei, d'aquesta iniciativa per mi pionera. Eh? eh hem parlat de dues iniciatives pioneres i us en volia destacar la tercera. Ahir justament celebràvem els 16 anys de la Wikipedia en català. La Wikipedia en català és la segona Wikipedia després de l'anglesa han tenir continguts al món. Tres mesos després, el gener es va crear la Wikipedia en anglès, el març es va crear en alemany, minuts després en català, la d'alemany no va tenir continguts, però de català va començar a ser activa abans de l'Alemanya. Per tant, en l'entorn digital nosaltres hem, hem sigut pioners i hem, eh, i hem de continuar Sento. Us he començat parlant de la meva revés àvia, us puc parlar d'ella perquè tenim, tinc aquesta foto, eh? m'arriba des del segle XIX, algú la va trobar en un calaix i ara aquesta llei el que pretén és que els centenars de milers de fotos que jo faré al llarg de la meva vida, algú, algun revés net meu, les pugui trobar algun dia amb algun calaix digital. El que no sé si tindran temps i ganes de veure-les totes. Moltes gràcies.